Què és la gestió forestal? La gestió forestal és el conjunt de pautes i activitats que garanteixen la millora i l'aprofitament responsable dels boscos. Manté en equilibri el bosc i les necessitats de la societat i l'economia. Per què és necessària? Els boscos catalans són una font de matèries primeres renovables i de productes imprescindibles en el nostre dia a dia. La gestió forestal és necessària en un context mediterrani perquè contribueix a disminuir el risc d'incendis forestals al reduir la càrrega de combustible i facilitant les tasques d'extinció. Ajuda a conservar els boscos i la seva biodiversitat. Els boscos gestionats són capaços de fer front a condicions més adverses. Un bosc gestionat de forma sostenible ajuda a la mitigació i regulació del canvi climàtic, contribuint a l'equilibri de les emissions de CO2. A més, els boscos són també zones d'usos socials, culturals i recreatius. Cal que els cuidem per poder gaudir-los. De qui és responsabilitat? A Catalunya més d'un 60% del territori són boscos, el 80% dels quals són de titularitat privada i el 20% són de titularitat pública. La gestió forestal és una activitat necessària per a la sostenibilitat del país. Per aprofitar la fusta, cal una autorització o tenir planificada la gestió del bosc, com ja passa a quasi 2/3 dels boscos catalans. Una bona gestió ens beneficia a tots i totes i cal implicar-s'hi. I tu, què pots fer? Respecta les tasques dels professionals i les tanques. No deixis residus al bosc i consumeix productes forestals provinents d'una gestió forestal sostenible i de proximitat. Així ajudes a desenvolupar una economia verda i contribueixes a reduir l'impacte del canvi climàtic i a mantenir un paisatge viu. Respecta i valora l'equilibri del món rural.